Els llauradors de la Marina Alta preveuen una campanya de raïm molt roïn. A dos mesos de començar a veremar, la falta d'aigua no ha deixat brotar els ceps de la vinya. De moment, donen ja el 85% de la collita per perduda. Això hauria d'estar en aquesta altura i amb més abundància de vegetal, i ara mira com està. Mai estos llauradors de Teulada havien viscut una sequera semblant. En mig any sols han caigut 50 litres. Traure la campanya avant del juliol s'esdevé quasi impossible. És molt complicat salvar-la, perquè depenem de l'aigua que cau del cel. Jo veure que un cep no brota, això no ho he vist mai en la vida. El raïm de taula és el més afectat, però també està prou tocat el que s'utilitza per a fer els vins i misteles de Moscatell a Xaló. Les dues varietats deixarien unes pèrdues del 85% de la collita a tota la Marina Alta. Ara estem parlant d'un 85%, però si va conforme va, podem arribar al 100% de no poder collir res en tota la comarca. Eixos danys repercutirien en la verema de l'any següent, perquè els ceps secs haurien d'arrencar-se. Des que plantes un cep fins que puguis començar a replegar la collita, poden passar 5-6 anys per començar. La solució passa per l'aigua. El sector demana a l'administració mesures, per exemple, per a instal·lar infraestructures de reg puntual en camps com este perquè el cultiu puga tirar avant.